terratrèmol, del tsunami, de l'accident nuclear de Fukushima. Primer ens van dir que una central nuclear mai no podria explotar i la ciutadania va viure tranquil·la el somni del progrés nuclear fins que el desastre de Chernobyl ens va mostrar el primer. Ens van dir en aquell moment que mai més tornaria a passar i sobretot que mai més podria ocórrer un accident nuclear greu en països democràtics i tecnològicament desenvolupats. No podem tancar els ulls. La nostra descendència ens demanarà comptes del món que els estem deixant. Hem explicat a les nostres filles, als nostres fills i als seus fills i filles i així successivament que hem creat i alliberat a l'atmosfera isòtops de plutoni que contribuiran a fer-los emmalaltir i potser morir abans d'hora durant els pròxims 24.000 anys. 24.000 anys és el que posa, és una barbaritat. Com li expliquem a la gent que si es donarà a Cofrents, que està també sobre una falla sísmica, un accident com el de Fukushima, la vall d'Allora quedaria enverinada i també les aigües del Xúquer i segons buit el vent tota València. Com els diem que hem d'assumir entre tots aquest risc inconfessable exclusivament perquè Iberdrola s'enriquisca? Que podem prescindir sense cap problema de l'energia que ens ofereix la central nuclear de Cofrents. Expliquem en aquest cas, aquest senyor és el que regeix el nostre destí nuclear i que nosaltres li ho permetem. Pot ser això? Sebastián, divisió! Sebastián, divisió! Ara què s'inventarà? No ens deixarem enganyar una vegada. L'energia nuclear és incompatible amb la seguretat humana, és incompatible amb el raonament, amb el judici. Tancarem les nuclears quan la gent, la ciutadania, verdaderament assumisca que és responsabilitat no sols dels ecologistes, no, sinó de totes i tots els que volem una terra ja prou de perills, d'inseguretats, de promeses, de solució concret. Exigim el tancament urgent i definitiu de la central nuclear de Cofrents.